Primera hora del matí a la platja de la Malvarrosa. Avui toca tai chi, però l'oferta esportiva Vora Mar inclou, entre d'altres, ioga, pilates o fitness llatí. Unes activitats a cel obert que també han hagut d'adaptar-se a la nova normalitat. Enguany, estos cons marquen la distància entre els participants de les activitats. És la manera de garantir la separació de 2,5 metres entre una persona i una altra per a fer esport de manera segura. També hi ha un monitor extra que s'encarrega de... He de dir que no s'han de juntar, com han d'eixir, que s'han de posar-li la mascarilla quan es troben amb els monitors. Una edició atípica d'esport a la platja programada per a tots els dies. Sessions de matí i vesprada de dilluns a dissabte. Diumenge només hi ha activitat matinera. La gent s'enganxa d'un any a l'altre i n'hi ha prou de gent. Estem començant ara. Activitats debades y amb accés lliure que ya tienen un públic fidel. Vengo todos los veranos y vengo a todas. Vengo a pilates, a yoga, a primera hora siempre. La millor manera de mantindre's en forma a l'estiu.